Mireu com estan de crescudets i de cabuts estos festers que s'hem trobat a Borriana. És una de les tradicions més antigues que n'hi ha per a fer festa i des de fa 4 anys es reuneixen a Borriana per a continuar entre tots conservant la tradició. Això, en principi, data de l'edat mitjana, dels gegants del Corpus, i així s'havia perdut, i hem intentat recuperar-ho i que la festa vagi a més. Això, hem reunit 21 gegants, i és molta festa, passar-ho bé. Héctor, quins gegants que porteu més serios, che? Ah, estos gegants tenen historietes, són uns personatges del poble, en els quals xalen molt de sortir a vindre a les trobades. Com un any més que estem aquí a Borriana, i encantadíssims, i això és una festeta de categoria. És un lloc un poquet estrany per a ficar el micròfon, però a veure com va la cosa. Com porta la festa el de dins del gegant? A veure, portem una miqueta tarea a dins, patim una miqueta suor, però a muntó bé. Així disfrutem a muntó. Ahí dins fa calor, no? Sí, una miqueta. Conseguimos hacer una asociación y el ayuntamiento nos cedió los gigantes y la asociación es los que los vamos sacando ahora. Hacemos intercambio con otras poblaciones. S'ha creat la Federació Valenciana de Gegants i Cabuts i estem intentant portar el projecte endavant perquè col·labori tots els pobles de la província per fer més forta aquesta festa, que en Catalunya és molt més coneguda que sí. Crec que és una manifestació de la nostra cultura tradicional que afortunadament en Borriana s'està recuperant gràcies a una colla de gegants i cabuts molt dinàmica que organitza trobades com esta, que dona contingut a les festes del nostre patró de Sant Blai i que fa que la gent gaudisca del seu carrer. Ara entén l'expressió de calfar l'ambient de festa. I és que el lloc és molt complicat. Això sí, aquests gegants que avui han vingut a Borriana han fet una festa sense mesura.